a la salut de les persones i és crucial prendre els medicaments autèntics i sobretot, i sobretot sota supervisió professional. Jo crec que és un tema que té molt d'interès i per això hem convidat a José Sendra, vocal del Col·legi Oficial de Farmacèutics de València, per a parlar d'aquest assumpte. José, bon dia. Hola, bon dia. Bon dia. Les recomanacions d'influencers sobre medicaments són perilloses o què? A veure, en primer lloc, sempre la resposta seria un depèn. Clar, en aquest cas ha sigut un perill evident i, sí, i flagrant. Però no tenim res en contra dels influencers. El que hem de tenir molt clar és que n'hi ha gent amb influència sanitària i amb coneixements sanitaris que estan donant-nos pautes per a la població que són molt útils. Altra cosa és que qualsevol parla de medicaments o parla de productes sanitaris o de productes dermatològics que el que poden fer és donar reaccions adverses i, clar, no poden generalitzar i dir que no es parla en xarxes de qualsevol producte. Sí, per això volia preguntar-te per les reaccions. Quins perills poden sorgir quan se promocionen productes farmacèutics si no tens una formació adequada? El perill és evident. Qualsevol medicament, qualsevol crema, qualsevol producte sanitari pot provocar un perill per a la salut, no? Sempre tenim en la farmàcia un poc la dualitat de la gent que no té por als medicaments i la gent que té por a tot. Hi ha moltes diferències entre aquest grup de persones? Sí, n'hi ha qui llegeix el prospecte i diu, mira, jo no m'ho prenc. I és a dir, mira, si llegeix el prospecte, reaccions adverses, apareixen unes que són freqüents, infreqüents o molt estranyes. Sí. I sempre estem en aquesta batalla. Imagina't això en el dia a dia, en les xarxes socials, amb gent que damunt està com autosugestionant-se. O sigui, veuen que tenen un problema i diuen, ah, això és el que tinc jo. Tu t'has trobat amb persones, amb clients de la teva farmàcia que han anat i han dit, és que ho he vist en les xarxes socials de fulanito? Sí, sí, sí. És cada dia més freqüent. Cada dia és més freqüent, sí. Vaja. Com puc saber si un medicament és segur o no? Imagina que mirant el prospecte i preguntant-te a tu, en aquest cas al farmacèutic, no? Sí, sempre hem de recórrer a fonts fiables, no? A fonts fidedignes que siguin el que ens informen. Un professional sanitari sempre estarà més preparat que la veïna del costat, per ser clars, no? I també n'hi ha que veure que n'hi ha, per exemple, webs que tenen un codi, que és l'on-code, que el que parla és de que compleixen uns estàndards mínims de qualitat i rigor a l'hora d'informar sanitàriament. Per això és important sempre recórrer inclús a la web del propi Ministeri, en l'Agència Espanyola de Medicaments i Productes Sanitaris, sí. CIMA, també té una aplicació on podem veure tots els prospectes, ni en paper, en una app, i consultar, però sempre recórrer a fonts que siguin fiables. És molt important. Una altra qüestió que es planteja quan es parla d'influencers i la recomanació d'aquests productes és si es promocionen medicaments com si foren productes cosmètics. Això està passant? Això està passant i no hauria estar passant. Explica'ns. La llei és clara i diu que no es poden fer promoció de medicaments. Vull dir, de fet, hem tingut problemes en alguns companys farmacèutics, me'n recordarà de dos casos, que van ser denunciats per promoure o per donar informació sobre un medicament que necessitava prescripció. Clar, així les autoritats haurien fet la distinció de qui està parlant d'un medicament o qui no està parlant d'un medicament, perquè no és el mateix, amb tots els respectes, que parli un farmacèutic i que parli aquesta senyora que així t'ho realitzi i ens ha contat la seva experiència, no? Clar, clar. Per la teva experiència, creus que som conscients que els medicaments doncs, no són productes comuns, no? O ens encanta automedicar-nos? Ens encanta automedicar-nos, n'hi ha una part de poder. La típica xerraeta de ta abuela de ja te diria jo que si te prens esta pastilla, no? Això m'anava molt bé, no? Sí. Sí, l'experiència pròpia. Altres vegades m'ha anat molt bé. Ah. Bueno, sí, però altres vegades no eres qui ets avui a 2 de març, eres el millor fa 3 anys i a lo millor tens un altre problema. I hem d'anar comptant sempre que les persones evolucionen i que les patologies evolucionen. I és veritat que tenim tendència a primer obrir l'armari on tenim tots els medicaments i després ja a veure què faig, puc estalviar-me la visita al metge, tinc temps i entre molts factors, però és veritat que és molt, molt perillós l'automedicació sempre que no siga responsable ni en productes que sí,
Clar, jo poso per cas, no? Vull dir, tot té un dos... Com es diu això? Dos extrems i una... Dos vores i un mig, no sé com es diu exactament aquesta expressió, no? Però, per exemple, en el cas de les dones, no? Quan tens la regla, no sí. has d'anar al metge per a prendre't un ibuprofè, per exemple. Jo m'imagine que en estos casos, diguem que fins i tot ahí podem arribar, m'imagine. Sí, sí, per supost. I estic convençut de que davant la saturació del sistema actual les farmàcies en solventar símptomes menors, que ja tenim programes que van avançant cap ahir, i la formació de la població seran claus, però sempre amb responsabilitat i parlant de determinats medicaments i determinats símptoms menors que no siguin tan greus. Fins i tot trobo que s'ha donat un pas en el sentit de prescriure, no? Que no sé si està ja aprovat i si està duent-se a terme o està en el camí per a que el personal d'infermeria també poguera prescriure determinats fàrmacs. No sé en quin punt està això. I com ho veuríeu vosaltres? Sí, en molts casos ja estava. Eren potser productes sanitaris o productes per a cures, que és el que normalment ells estan més acostumats, i també per a descongestionar s'han pres mesures per a ajudar en el cas d'aquesta última crisi que van tindre de Covid i infeccions respiratòries abans de Nadal o durant Nadal. No? Són moments puntuals i entenem que han de ser... Clar. Tots hem de remar en la mateixa direcció. El que també hem de tindre clar és que cadascú amb les seues competències, però tots remant en la mateixa direcció. O sigui, al final tots estem per ajudar, i els farmacèutics també ens oferim sempre a l'administració per a poder ajudar a descongestionar i a que la població tingui un accés ràpid, perquè al final el que està malalt no pot esperar 4 o 5 dies. La veritat és que no. Clar. Tu has assenyalat i factor, no? El de la congestió dels serveis mèdics, que moltes vegades vols demanar una cita i tarda uns quants dies, i per tant aquesta resposta que tu necessites doncs s'ajorna, no? Això també doncs fa que la gent al final, doncs com tu dius, no? Es prenga el medicament que altres vegades ja ha anat bé i tire, no? En això, quan el que pot ser, si posarem més recursos, el que podria ser és que la gent poguera anar al metge quan toca. Sí, o que la primera consulta o primera qüestió sempre siga els farmacis estem accessibles, i tenim una xarxa de farmacis que és molt accessible a la població espanyola. Aleshores, crec que estaria bé que moltes vegades el primer símptoma, tinc un refredat, no vagis al metge de primeres vés a la farmàcia, intentem resoldre, i nosaltres ja tenim criteris de derivació clars per a dir, mira, una... Jo faig això, jo faig això. Jo, el primer pas que faig és anar a la farmàcia, perquè a més és aquesta relació de confiança que tens en les botigues, no? És genial per a estos casos. Sí, sí, al final és assumir que tots el que volem és el millor per al pacient, no? I al final... pot semblar que tenim un interès, però la realitat és que moltes vegades van al metge i el metge inclús es prescriu un medicament d'aquests que es diuen per a DFP o d'automedicació, perquè és que no n'hi ha una altra alternativa terapèutica. Clar. El cas que estem analitzant, o el motiu per el que ens estem parlant d'aquest tema, és un cas dermatològic, no? D'una reacció en la pell, no? De la influencer esta. Però també hem llegit notícies d'influencers que fins i tot recomanen productes per a la depressió. Carà. O per a l'ansietat. Això ja és més perillós, José? És que, clar, hem de tenir present que aquesta gent busca públic, busca créixer en audiència, i quines són les patologies més recurrents avui en dia? Tenim depressió a mansalva, tenim problemes de dermatologia, que al final la gent està com molt preocupada ara mateix per el seu aspecte físic, i clar, ells busquen això, i no me deixen si estan complint la llei, si no estan complint-la, si poden fer mal o no. Al final, ni la gent que vol tot per l'audiència, com diria aquell, no? I és una miqueta perillós. Tu creus que les autoritats sanitàries s'estan prenent seriosament aquest tema? Jo crec que estan prenent-se-ho, però no sé si les ferramentes de les que disposen són les adequades. Vull dir, moltes vegades la tecnologia va molt per davant de la regulació, i en aquest cas és un exemple perfecte. Crec que la llei del medicament, en el moment que es modifiqui, que el Ministeri està treballant en això, arreplegarà aquestes coses, però clar, hem de pensar també que
no crec que disposen de mitjans com per anar controlant cada persona que es fica a parlar de medicaments en Instagram, si poden estar damunt d'ells o no. Jo m'imagino que és ja quan bota l'alarma, no? Perquè ara estem parlant d'este cas concret, no? D'esta influencer, però jo recorde també, no sé si mesos arrere o anys arrere, que també va haver un cas molt semblant d'algú també a través de les xarxes socials que recomanava per als granets de la cara una pomada antibiòtica, no? Mm. Però, per exemple, efectivament, vull dir-te, este tipus de productes, allò normal és que no pugueu dispensar-los si no hi ha una recepta mèdica, no? Com, on es trenca ahí un poc aquest mecanisme de control? Correcte. El que és important és que sempre la població també entenga que quan un farmacèutic denega una dispensació o una entrega d'un medicament sol·licitat sense recepta no és per capritx. Al final nosaltres tenim un benefici vinculat a la dispensació d'aquest medicament. El que estem fent és complir en la llei. I de vegades és un poc el compromís de dir, bueno, què fas amb això? Evidentment, no dispensar, però sempre hem de pensar que la gent va apretar, o sempre té un rebals a casa, o poden, no sé, al final hi ha moltes maneres d'aconseguir inclús una recepta que no deurien ser, però que la realitat és que els pacients o les persones volen resoldre el seu problema a qualsevol cost i és un poc on hem de fomentar l'educació sanitària. Com poden fer els farmacèutics per fomentar l'educació sanitària? Mira, des del Col·legi de Farmacèutics, per exemple, el que estem fent és intentar tenir una presència en xarxes socials potent que arribi a la població. Treballar amb associacions de pacients. Tenim farmacèutics divulgadors, influencers. Ai, sí que hi ha, clar. Sí? Ara ens donaràs exemples. Val. Vull dir, és un poc el que seria la formació dels pacients, la formació dels professionals i l'estar molt a prop en les xarxes i en la xarxa social més potent, que és la visita a la farmàcia, i la xarxa social, que és la convivència en un barri o en un poble o en una ciutat. Al final, el que busquem sempre és informar i que la gent estigui sabedora dels beneficis i dels problemes que poden tenir els medicaments. I quins perfils ens recomanes per a seguir i saber que la informació que ens estan donant és fiable? Mira, jo vos diria que, a banda de les arquifamoses, no?, que tenim a Boticària García, que té un recorregut grandíssim fa molts anys ja, I que a més esta setmana ha estat en pròxima parada, així que la gent que vulgui recuperar l'entrevista, sí, ho pot fer a través del web d'Apunt. Sí, correcte, correcte. Vull dir, per exemple, una bona amiga és Susi Travel, que és una farmacèutica madrilenya que ella des de la seva farmàcia ens conta coses molt pràctiques i a més desmuntant aquests bulos i amb una pissarra molt didàctica. També voldria parlar de María José Cachafeiros, la botica de TT. Ella també té una formació prou important. Uh-huh. I després dos companyes, una seria Virtu Roig, que és valenciana, té la farmàcia en València, i l'altra seria Farmaterrateig, que està també en un poble, és Maite, una companya d'ací propet, que ja sempre està també donant informació seriosa i fidedigna. Ah, doncs hi ha alternatives, hi ha perfils ahí per a explorar. Ho explorarem i ja te contarem la nostra experiència. José Sendra, vocal del Col·legi Oficial de Farmacèutics de València. Moltes gràcies per estar avui en el Podríem i ens quedem amb els teus consells i recomanacions. Sempre fer cas a qui sap, no a qui no sap. No? Clar que sí. Gràcies, adeu, José. Bon dia. Gràcies, bon dia. Adéu.